Bé, bon dia, soc Jordi Oviedo, com ha comentat Isabel. Soc professor de Magisteri al Departament d'Educació, al Departament de Didàctica de la Llengua i la Literatura de la Universitat Catòlica de València, treballo a Xàtiva, a la Costera, i vos parlaré dels diaris de lectura com a eina per a l'escriptura extensiva i l'argumentació. A partir de la meva experiència, l'experiència concreta a l'aula, amb diversos grups d'alumnes de Magisteri d'infantil i primària, al llarg de diferents cursos. Amb tot, la proposta pense que es pot adaptar, que és transferible a la secundària i sobretot per les característiques al batxillerat. La meva proposta parteix d'un treball previ de Josep Besa de la Universitat Autònoma de Barcelona que es titula El diari de lectura, una eina d'escriptura extensiva a filologia. Jo la vaig adaptar a magisteri i trobo que també es pot adaptar a secundària, batxillerat. Bé, abans de... Per començar, volia plantejar un parell de preguntes que són l'origen o es troben a la base de l'aplicació d'aquesta experiència. Com són els exercicis d'escriptura a les aules? Quin tipus d'exercicis sobre escriptura fem a les aules? I aquells que es refereixen als llibres de lectura, com són? Eren dues preguntes que em vaig plantejar a l'hora de portar a terme aquesta pràctica. Bé, els exercicis d'escriptura a les aules, sovint, el més normal, el que s'ha fet des dels anys 90 pràcticament, són de caràcter intensiu, sobre un text concret, el qual s'analitza, es fan diferents activitats, etc. La proposta que presente intenta anar cap a l'escriptura extensiva, l'escriptura en el temps, l'escriptura com a procés, en definitiva. Bé, amb els llibres de lectura el mateix, s'ha parlat molt també en el congrés, en el simposi sobre això, exercicis sobre els llibres de lectura que moltes vegades acaben en un examen, etc. Ja veiem que hi ha moltíssimes propostes que els companys han anat presentant, intentarem veure'n també una alternativa, diríem. Bé, l'índex de l'exposició és el que podeu veure a la pantalla, hi ha una sèrie d'objectius, unes bases pedagògiques, la descripció de què és el diari de lectura i què és el metadiari, que això és el que pot ser allò més central. Després un esbós, una proposta de seqüència didàctica per implementar-la, aquesta proposta, algunes claus i després algunes conclusions. Els objectius s'emmarquen en dos eixos del simposi, com és la literatura i la construcció del pensament crític i la literatura i el gaudi, el plaer de la lectura, el valor estètic. Bé, entenem que el diari de lectura, en el sentit que sorgeix arran la reflexió que es deriva d'un text literari, per això he posat així aquests dos objectes, és una bona eina per a la construcció d'una subjectivitat lectora i escriptora i que, a més, en el diàleg, en la interacció en el llibre, el lector-escriptor pot aprofundir en el seu significat i desenvolupar habilitats de lectura crítica. A l'hora de la intensitat d'aquesta relació, que passa per allò personal, allò vivencial, la lectura literària s'acaba convertint en un plaer, perquè la lectura exigeix com a estímul d'escriptura. Pel que fa a les bases pedagògiques, considerem que qualsevol proposta que es vulgui portar a terme a les aules ha de tenir unes mínimes bases pedagògiques, això trobo que és considerable. És per això que hem partit de determinats autors que reflexionen sobre el fet d'escriure i el seu desenvolupament a les aules, tot tenint en compte el potencial cognitiu que aquesta habilitat implica, el fet d'escriure. Així mateix ens interessa especialment la vinculació entre escriptura i lectura. Una altra habilitat lingüística, la de la comprensió escrita o lectora, que s'ha d'entendre també com a procés cognitiu complex. Pretenem, doncs, explorar algunes de les bases que relacionen aquestes macrohabilitats lingüístiques que acaben conformant-ne una de sola, la competència comunicativa general. A banda, entenem la lectura i l'escriptura com a estímuls per al diàleg i per a la interacció. Això és el que m'agradaria també destacar, el diàleg, la interacció que la lectura pot propiciar. També per a l'argumentació, una capacitat aquesta, la d'argumentar, que supera l'àmbit escolar i ens resulta clau per a la vida en general. Especialment ara que venen eleccions, convé saber quin tipus d'arguments ens ofereix cadascú, si són reals, si són fal·laços, etc. Bé, alguns noms, Celestín Freinet, tot el que té a veure amb l'escriptura i la vida i l'entorn escolar. Pràctiques com els diaris d'aula,
la correspondència, que potser molts de vosaltres heu fet, a la primària, a la secundària, partixen de Freinet, d'altres autors, d'altres pedagogs, però especialment Freinet és qui més ho desenvolupa. Després un nom imprescindible, Cassany, que ja en els anys 90, sobre tot allò que va suposar la LOCSE, va entendre l'escriptura com a procés, amb diferents fases sobre les quals poder incidir a les aules. Cassany ha proposat, per exemple, sobre tot això, el terme literacitat, que prové del literacy anglès, i que remet a les pràctiques d'escriptura i lectura que potencien la vida social dels individus en un marc comunicatiu i lingüístic concret. De nou, eixa socialització, podríem dir, de la lectura, de l'escriptura, etc. Isabel Ríos, també una investigadora, ha recollit les darreres tendències didàctiques en què oposa aprendre a escriure, que és aprendre a representar el pensament de forma particular en cada situació social de comunicació, contra aprendre a escriure és aprendre a grafiar sons, va molt més enllà. S'entén que escriure i llegir són actes complexos on s'activen estratègies de caràcter cognitiu i metacognitiu. Escriure i què implica escriure. Després també, com a base per a la proposta, etc., partís de la perspectiva dialògica de Ramon Fletxa, de Marta Soler, d'altres, potser vos sona això de la lectura dialògica, de les tertúlies literàries dialògiques, que també entrarà dins d'esta proposta. Després ho comentarem. Anem a què és això del diari de lectura, què vol dir això? Un diari de lectura, com veieu, és un document elaborat pels alumnes a partir d'allò que els suggereix la lectura d'una obra literària concreta. El text literari, de qualsevol gènere, es converteix en un estímul per a l'escriptura. Es combina lectura i escriptura, per tant, en un procés que ha d'anar més enllà del control de lectura i d'un exercici d'escriptura concret i limitat en el temps i l'espai, és a dir, intensiu. Es pretén, doncs, desenvolupar, com he dit al principi, l'escriptura extensiva en el temps, en un cert període de temps. Allò destacable de l'activitat és la llibertat amb què es planteja. No hi ha un límit màxim ni es marquen unes directrius úniques quant a estil i relació d'allò que s'escriu amb el contingut del llibre. Es vol que el llibre es convertisca en un estímul, torna a aparèixer aquesta paraula, per a la creativitat i possibilita l'escriptura extensiva, un procés poc considerat a les aules. Així doncs, l'obra literària deixa de ser un element de lectura ràpida i superficial i pren un caràcter dialògic, de diàleg amb el lector, que al mateix temps és escriptor i com a tal s'enfronta a les dificultats i moments de gaudi, també, escriure és divertit, pot arribar a ser divertit, que aquest fet implica. Ens trobem, per tant, com assenyala Zabalza, un teòric, sobretot dels diaris per als professors, els diaris de reflexió sobre allò que fem a les aules, fa una molt bona teorització i explica totes les possibilitats que això té. Una tasca que dona lloc a una activitat doble. Per una part, l'escriptura narrativa, d'allò que el llibre ens va proposant, i de l'altra, l'escriptura de caràcter reflexiu, un poc molt més personal. Tècnicament, a nivell tècnic, el diari de lectura s'escriu sobre una llibreta de tamany mitjà, com podeu veure ací, per facilitar que llibre i diari vagin de la mà, que vagin units, per facilitar la lectura i l'escriptura en qualsevol context. Si portes el llibre i portes la llibreta darrere, doncs en qualsevol moment pots posar-te a escriure. No hi ha màxim de pàgines, com he dit abans, però sí un mínim que ha de tenir una capçalera amb la data d'escriptura de cada entrada, tot això adaptant-ho al nivell de l'alumnat, a tindre l'entrada, la forma típica d'un dietari o d'un diari. Es destaca especialment la diversitat quant a l'estil de les entrades front a la lectura i l'escriptura de resum de contingut. El que solen fer els alumnes sobretot és resumir el contingut, però el que es propicia, el que s'ha de demanar, aquesta clau d'escriptura és que busquen la diversitat d'estils, que vagin més enllà d'aquesta escriptura de resum. Llibertat, diversitat, estímul, creativitat, algunes paraules subratllades. Es donen, per a que això es produïsca, per a que aquesta diversitat puga donar-se, puga escriure's, es donen alguns exemples per a que això, per a tindre referents. Per exemple, el metadiscurs, és a dir, escriure sobre allò que tu mateixa estàs escrivint, sobre el procés que implica escriure,
L'aforisme, alguna frase breu a partir de la qual reflexiones sobre allò que acabes d'escriure. El diari amb destinatari, inventar un destinatari, un lector possible, un lector ideal. No? El diàleg amb un mateix, que correspondria amb el diàleg interior. L'estil telegràfic, amb paraules concretes però pot ser molt significatives. El mosaic, que seria una barreja de tots aquests estils que anem plantejant, i l'escriptura com a oralitat, aquesta escriptura que reflecteix el discurs oral. Aquestes mostres que teniu ací, amb alguns exemples gràfics concrets, es relacionen amb la classificació que Holly, un altre investigador també en tot el que implica l'escriptura com a procés i com a procés cognitiu especialment, planteja segons la modalitat de la narració en els diaris en 3 blocs. La reflective writing, disculpeu el meu anglès macarrònic, la meva pronúncia macarrònica, introspective writing and creative and poetic writing. Vindria a correspondre amb aquests estils que teniu ací darrere. Bé, la proposta concreta sobre els llibres que hem escollit a l'aula, en el nostre cas, vaig proposar un parell de llibres, Quina lenta agonia, la dels Ametllers perduts, de Toni Cucarella, i La mestra, de Víctor Labrado, que també ha aparegut en algun moment. Per què aquests 2 llibres? Perquè com que la proposta és, jo treballo a Xàtiva, doncs Quina lenta agonia parla especialment de Xàtiva, d'una època bastant contemporània, i La mestra parla també d'una mestra de la Safor, de Barx, a prop de Gandia, i damunt per a mestres. Per tant, eren 2 llibres que per A o per B incitaven a l'escriptura, al diàleg, a la interacció, des de contextos pròxims, tant situacionals com també personals, per les característiques dels alumnes. Bé, us mostraré ara una mostra de textos de diaris de lectura on pense que es poden observar les possibilitats d'aquesta proposta quant a la qualitat de la lectura i l'escriptura que se'n deriven. Així tenim un parell d'exemples en què sobretot es pot destacar el record, les pròpies vivències, com apareixen i com això es vincula a la comprensió d'allò que s'està llegint, tot convertint-se en una tasca realment significativa, vivencial, una paraula que ha aparegut també molt al llarg del simposi. Bé, vos en lliig alguna, per exemple la primera, 28 de març 2014, l'entrada. El capítol que he llegit sobre Quina lenta agonia, sobre aquest llibre, apareix un tipus d'esquema familiar on s'aclareixen les seues relacions i el grau d'afecte de cadascú, es podria dir. El cas és que m'ha recordat el complex d'Electra i Èdip. Recorde que aquests complexos els vam estudiar a una assignatura de primer de carrera, però jo ja coneixia el d'Èdip, gràcies a que vaig cursar literatura universal a l'institut. Crec que va ser la matèria on més vaig disfrutar realment. Estudiar bona literatura de distintes èpoques va ser un plaer, llegint obres significatives com Èdip Rei i el seu context i fons cultural. Un alumne, un altre exemple d'això de record, de connexió amb les vivències, amb les lectures inclús, enviar a la memòria el llibre Fahrenheit 451, perquè sembla que hi ha una persecució quasi total, eugenèsica, cap al valencià, en l'episodi de la crema de llibres que apareix a La mestra, de Víctor Labrado. Record, vivències, tasca significativa, més exemples. Diversitat textual, diversitat de textos que apareixen als diaris de lectura i que es demana especialment. Un altre exemple, 20 de febrer de 2014. D'aquest capítol he de destacar una oració que m'ha cridat l'atenció. Xicot, si dones a la literatura un valor has de posar-li un preu, diu un dels personatges arran d'una conversa amb Joan Fuster, un personatge real. Aquesta oració reflecteix d'allò més bé l'actualitat. Tot el que ens envolta, en més o menys quantitat, té un valor i, desgraciadament, al meu pareixer, tot valor té també un preu econòmic. Tot i això, crec que hi ha coses que mai tindran un preu, per molt que la societat vulga. Els sentiments i els valors, per exemple, llibertat, amor, alegria, democràcia, amistat, pau, sinceritat, justícia, igualtat, dignitat, resistència, creativitat, confiança, progrés, esperança. Una mostra d'això, d'aquesta diversitat textual que es pot arribar a aconseguir pense amb aquesta proposta. Bé, dit això, el diari de lectura seria un primer moment. Després d'haver-lo realitzat, es dona lloc al metadiari, és a dir, és un exercici de reflexió sobre el propi diari, de què ha suposat. Tant des del punt de vista del procés, el diari com a activitat,
que ha implicat això, com des del punt de vista del producte, el diari com a resultat final, que acaba sent una llibreta plena de fragments d'escriptura. Possibilitats de comentari d'aquest metadiari. El procés, 3 possibilitats. Quines expectatives ha creat l'activitat o tenien abans d'escriure, per quines fases han passat, si han passat de l'alegria a l'avorriment, el que siga, i les dificultats que s'han experimentat durant aquest procés d'escriptura. Pel que fa al producte com a tal, com a objecte, es pot pronunciar també l'alumne respecte de la seva qualitat i el seu grau de satisfacció, si pensa que és bo, que és mediocre, si pot interessar a algú, si el guardarà, si no el guardarà, etc. Aquesta segona activitat, la del metadiari, aquesta reflexió sobre el diari, és un dels nuclis de les possibilitats per desenvolupar l'argumentació que també plantejava al principi i al títol de la ponència. Pel fet que s'ha de sintetitzar allò viscut durant la redacció del diari de lectura i aportar arguments sobre aquesta experiència, ja sigui de caràcter positiu o per les pròpies dificultats sorgides, que també està, no és una tasca senzilla en principi, perquè exigeix una certa confrontació amb el llibre i amb un mateix, cosa que ha possibilitat l'escriptura extensiva en el temps. Bé, us mostro tot seguit alguns fragments de metadiaris. Este també sobre quina l'antagonia i diu: no es pot ensenyar a escriure, només s'hi pot aprendre escrivint i llegint bons llibres d'artistes de veritat, fins que entengues per què són bons. Això diu Truman Capote, l'escriptor nord-americà, en una carta a Alvin Denwi III. Amb aquesta cita enceta el meu metadiari, ja que tan sols llegir-la he pensat que el que afirma l'escriptor nord-americà és totalment cert. Tot el món té les bases necessàries per escriure, doncs tots sabem escriure. Sols fomentant l'hàbit de l'escriptura unit al de la lectura es pot aprendre a escriure amb fluïdesa. Un dels objectius del diari és fomentar l'hàbit d'escriure de manera continuada i regular. La manera més eficaç de desenvolupar l'hàbit de llegir i escriure és, no podia ser d'altra manera, llegint i escrivint. He de reconèixer que al principi em suposava un esforç immens extraure reflexions derivades de la lectura i anotar-les al mateix temps que llegia. És un procés complex, no? Però en qüestió de pocs dies aquesta tasca es va convertir en un procediment que feia de manera sistemàtica, sense pràcticament adonar-me'n, un alumne. Bé, explicat què és un diari, explicat què és un metadiari, vistos alguns exemples, proposa una... el votarem, val? Proposa una seqüència didàctica, un esbós de seqüència didàctica, sobre aquesta proposta, per tal que pugui ser adaptada al batxillerat i als autors també del currículum que es proposen, o a qualsevol altre autor també. Bé, la seqüència, com ha comentat adés Paul Limorti, té una sèrie de fases. Aquesta fase prèvia, el que és important per a que la tasca funcioni és explicar molt bé a partir d'un document concret què és això d'un diari de lectura, què és un metadiari, proposar una llista de llibres, quins criteris d'avaluació, incidir i mostrar la diversitat d'entrades, destacar el format de les entrades, la quantitat de pàgines, la qualitat, què s'entén per qualitat, a la qual pot seguir una pràctica breu arran un text de qualsevol dels llibres que s'ha plantejat. Jo faig servir les primeres paraules d'aquest llibre que parla sobre l'evocació dels records, sobre el passat. I sol funcionar. Després d'això pot seguir un comentari en grup sobre si s'han tingut dificultats a l'hora d'escriure en aquesta primera pràctica plantejada, per què, en què consistien. Aquesta fase és una espècie de calfament, fase prèvia. També, en aquesta mateixa fase introductòria, es poden seleccionar fragments de diaris que hagin pogut llegir o escriure en la seva vida, ja sigui acadèmica o no, perquè els puguen servir de model i que coneguen les principals característiques del gènere dietarístic. Llibres de diari, de literatura més o menys juvenil, el diari d'Anna Frank, segur que més d'un i més d'una l'haureu llegit, un clàssic, o el diari d'un jove maniàtic o d'una jove maniàtica, que també per ahí anava. En el fòrum mateix del simposi es proposava el diari Lila de la Carlota, de Gemma Lienas, la professora Dèlia Amorós ho comentava,
diaris d'aula, com deia, bitàcoles, blogs, tota aquesta escriptura dietarística a la xarxa que també pot funcionar com a models, com a exemples, com a possibilitats per saber com són els diaris, quines característiques presenten. A més d'aquestes propostes més properes als alumnes, també es poden buscar propostes de textos de caràcter més literari i canònic. Això a la Universitat d'Alacant és una línia bastant treballada, la dels dietaris de la literatura catalana. Anna Esteve, per exemple, ho ha desenvolupat, Enric Balaguer, s'ha fet algun congrés, és una via també. Per a iniciar fase de calfament que estem ara, es pot proposar la continuació d'incipits, de començaments possibles de diaris. Un dia a classe, aquell llibre em va recordar, l'escena que acaba de llegir, la següent frase del llibre, etc. Per a donar guies d'inicis. Sobre la llista de llibres possibles també es pot fer una breu presentació animació per facilitar-ne la tria. És important que els llibres tinguin un caràcter ficcional, que siguin de ficció elevada, que hi hagi molta ficció, o dialògic alt, que proposen motivació a l'alumne. Sí? Perfecte. Sobre la següent fase de la seqüència didàctica és ja la d'escriptura individual. És interessant saber si els alumnes ja tenen el llibre, si costa escriure, si van més enllà del resum, del contingut, on s'escriu, quina percepció té del llibre i la lectura, si hi ha lectura, si hi ha reescriptura d'allò que van fent, etc. Per què? Perquè els alumnes se senten ahir d'alguna manera un tant solitaris en aquesta tasca cara al paper en blanc. Si hi ha dificultats i potencialitats, que les aprofiten per al metadiari, que les tinguin presents per al metadiari. I ja en la tercera fase, quan ja s'ha llegit el diari de lectura, ja s'ha elaborat el metadiari, on especialment el que es visualitza en el metadiari és l'argumentació, la reflexió individual pautada, es poden donar una sèrie de pautes, com he dit, sobre el procés i el producte, per dir-ho així. Després d'això pot seguir una tertúlia dialògica. Què és això de la tertúlia dialògica? Doncs simplement cada alumne selecciona un fragment o bé del llibre o bé del metadiari especialment i després se'n parla a classe d'aquest fragment. Per què han seleccionat aquest fragment? I això fa emergir tota una sèrie de qüestions sobre el procés d'escriptura del diari i també del metadiari. Seria la cloenda col·lectiva de la tasca. Algunes claus sobre aquesta tasca s'ha anat comentant al llarg del simposi. Selecció dels llibres, llibertat, confiança, perquè clar, els alumnes et conten moltes vegades vivències properes, per tant la confiança s'ha de mantenir. La diversitat textual, l'autoregulació de l'alumne, que també ha d'anar escrivint cada cert temps, ha de parar, ha d'escriure, etc. Són una sèrie de claus que han aparegut i que són vàlides per a l'educació literària que desitgem. Per acabar, algunes conclusions. A l'inici de l'exposició hem plantejat dues preguntes. Com són els exercicis d'escriptura a les aules i els que es refereixen als llibres de lectura? Pensem que el diari de lectura és un bon exercici d'escriptura pel que té d'extensiu, perquè possibilita la reflexió i l'argumentació sobre escriure des d'un punt de vista vivencial i es vincula a una manera de llegir literatura que implica l'alumne de manera bastant considerable, tot convertint la lectura en un plaer, o no, en alguns casos, però sí en un estímul constant que obliga a dialogar amb el text. Un segon aspecte és la dimensió personal d'aquestes tasques, d'esta tasca especialment, cosa que ens porta a plantejar-nos realment quines pràctiques educatives tenen aquest potencial o l'aconsegueixen. Això pot ser també una de les claus quan ensenyem literatura, si realment la dimensió personal està present o no. En definitiva, pensem que aquesta proposta pot ajudar a l'ensenyament i l'aprenentatge de la literatura a les nostres aules d'una forma efectiva, pensem. En aquest sentit, es diu que la literatura no s'ensenya, sinó que es contagia, és un tòpic. Ara bé, per a que aquest contagi es doni, cal preparar les eines perquè el contagi siga massiu, fulminant i durador. Moltes gràcies per haver-me escoltat en este dissabte de matí tan meravellós. Moltes gràcies.